Des dels seus inicis, Ampans ha transmès uns valors que inclouen el respecte al medi ambient i al territori. El present i futur passa per dissenyar tots els projectes que emprenem, amb criteris de sostenibilitat i eficiència. Tendim cap a models de consum i emissions zero i apostem per l'aprofitament de les energies renovables, l'economia circular i la mobilitat sostenible. Edificis intel·ligents i sostenibles. Hem definit criteris d'edificació sostenible per als nous projectes i rehabilitació d'equipaments i hem incorporat tecnologia domòtica. Ús d'energies netes. Plaques fotovoltaiques instal·lades a 7 centres i serveis d'Ampans. Instal·lació i posada en marxa de 2 punts de recàrrega de vehicles elèctrics. Reducció de consums. De combustibles fòssils i gas natural. De consum d'aigua i de consum d'electricitat. Plans de prevenció de malbaratament alimentari aplicats a projectes d'economia social del sector de la distribució alimentària, restaurants, supermercat i formatgeria. Economia circular. Projecte de restauració i disseny d'articles de decoració i mobles auxiliars, en col·laboració amb el Consorci per la Gestió de Residus del Bages. Més de 10 tones de fusta reciclades. Accions de sensibilització i protecció del medi natural. Let's Clean Up, neteja de la llera del riu. Recuperació de les barraques de vinya. Projecte de recuperació de varietats de raïm en risc d'extinció, a la Torre Lluvià. Tallers de reciclatge de paper a les escoles del Bages, pels quals ja hi han passat milers d'alumnes de primària. El programa La Mòbil va a l'escola, dins el qual s'han realitzat més de 200 activitats per a més de 4.000 nens. És un programa gestionat pel Consorci del Bages per la gestió de residus. Objectius de desenvolupament sostenible. Ampans està adherida al Pacte Mundial de les Nacions Unides i compromesa amb els ODS. Totes aquestes accions sumades fan que cada any l'entitat pugui desenvolupar la seva tasca social d'acompanyament a persones amb discapacitat intel·lectual, salut mental i persones en risc d'exclusió, de forma sostenible i amb un impacte cada cop més petit sobre el planeta. Estimar la gent és estimar el lloc on vivim, l'entorn que trepitgem, el paisatge que mirem i l'aire que respirem.